Ho pogut ajustar, en el cas, al final? Sí? Era simulador. Que havien tocat. Resetejat i ja està, no? No, que havien tocat. Havien tocat? Què és que havien tocat? Els nombres dels canals. Ai, doncs saps? És que... És que els tres... Rita. Els tres, el tres arriba, tio. No, està malament tot. Vinga, Pepe, que jugues més tu que ets el l'os, vinga. Espera, ara després te'l deixaran. Mira, aquest senyor te mostrarà. Mira, aquest senyor te mostrarà, abans se li fas cas, perquè jo no me'n faig.